Tan lent, tens ciutats de paper, dins un vaixell de paper que ve. Vigila de no tombar-les. No has provat mai, per això, cervesa artesana. Ja ho sé, ja. Ara no podem fotre la punyeta al flor. Perquè diuen, està hablando del Madrid, com Madrid. És que cap a dalt hi havia més fang. A baix hi havia més aigua, però a dalt més fang. Ja estàveu arribant, però estàveu posant el fang molt gros per aquí. Servim amb una botiga de 68. Aquí veurem 68. Tenim graus aquí soles, llavors tenim el cava, que és un grup natura de reserva de 2 anys i 3 mesos, és de Can Queto, és un bon cava, ha guanyat 4 premis de... Un 18, un 17, sí, un 17, un 17. Un 17. Ah, bueno, no, pues ya está. Siempre por con 17. Bueno, fins ara. És a les 5, per tant, dinaràs a les 3. Tinc una hora de dinar, més una hora de sobretaula, i fotràs una mica de migdiada, potser per mi, per aquí, jo penso que Sigador! Proveu. al cargolindepe.cat. I això d'on surt? Això surt d'una idea que vam fer en principi, vam començar a fer caragoles gestos, que són
mans de nevera. És la idea de que el caragol va lento, però té constància, igual que nosaltres hem de tindre amb la independència de Catalunya. Com fem caure espigues d'or, quan convé